L'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa exigeix als seus gestors refer el pla que volen imposar i aconseguir una garantia jurídica que no tindran noves retallades en drets laborals. Només així estarien disposats a desconvocar la vaga prevista per a la setmana del 23 de gener. Arrenca el debat sobre com millorar la gestió de residus a la comarca per reciclar més i millor i alhora baratir costos. El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental ha posat en marxa aquest dijous un seminari formatiu per planificar actuacions, recollir idees d'èxit i assolir els objectius previstos al 2020, reciclar més i millor i abaratir costos. Nou rècord. Més de 8.000 persones han visitat el Saló Juguem al recinte firal durant el passat Nadal. El certamen ha tingut com a mitjana un miler de visitants diaris. Els organitzadors preveuen ampliar horaris per a la propera edició perquè més gent hi pugui anar. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Curt i ras, els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa han dit prou a sis anys de retallades i protestaran amb una setmana de vaga. Els empleats exigeixen refer el pla d'empresa que els volen imposar i aconseguir una garantia jurídica que no reduiran els seus drets laborals. El comitè d'empresa del CCT exigeix als gestors del Consorci Sanitari de Terrassa refer el pla d'empresa que els volen imposar i aconseguir una garantia jurídica que no els imposaran noves retallades en drets laborals. Només així estaria disposat a desconvocar la vaga prevista per la setmana del 23 de gener. Els treballadors reclamen que es mantinguin les lleus millores del pacte de 2015. Demanen a la direcció que aboni les quantitats pendents i compromeses amb la plantilla que situen entre 4 i 5 milions d'euros, així com una millora generalitzada de les condicions de l'assistència i de del personal en pitjors condicions laborals. A més, exigeixen una inversió potent en material i equipaments perquè asseguren que han quedat obsolets. Portem sis anys fent concessions econòmiques i en condicions laborals per un import que hem sumat i hem quantificat i totalitza més quasi 43 milions d'euros als treballadors. No estem disposats a fer cap concessió més sense garanties o sense mesures de compensació en cas d'incompliment no tenim prou amb la paraula del conseller Comín o de l'alcalde Ballar, ja que han mentit descaradament. I per aquest motiu, i molt a desgrat nostre, hem hagut de convocar la vaga, perquè és l'única forma que ens queda per poder visualitzar el nostre enuig, per poder visualitzar que ja n'estem ja tips i en diem prou. Aquest divendres estan convocats a una reunió per parlar del pla d'empresa i dimarts que ve mantindran una altra trobada per intentar negociar la convocatòria de vaga. Si no hi ha canvis, la vaga tindrà lloc del 23 al 27 de gener tant a l'Hospital de Terrassa com als centres gestionats pel CST. Seran aturades de dues hores, en tons de matí, tarda o nit. Per tant, les visites programades en aquestes franges no podran ser ateses. Amb tot, les urgències estan garantides. Si no s'aconsegueix avançar en les negociacions, el comitè no descarta noves aturades. Els treballadors demanen la convocatòria comprensió de la ciutadania durant aquestes protestes i els recorden que no és únicament una lluita del personal per unes condicions dignes de treball, sinó una lluita de tots per garantir una assistència de qualitat. Encara en qüestions relacionades amb l'àmbit de la sanitat, l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa va registrar l'any passat 8 donacions d'òrgans de cadàver i 12 de teixits. Aquestes dades van contribuir perquè l'any passat Catalunya assolís un rècord pel que fa a donacions i trasplantaments que situa el país a nivell internacional al capdavant d'aquesta especialitat. A Catalunya l'any passat hi va haver un rècord històric en la donació d'òrgans que va permetre fer un total de 1.015 trasplantaments. Durant el 2016 es van comptabilitzar 460 donacions amb un increment especialment acusat en les de cadàver, que van sumar 315. En aquestes bones xifres que ha presentat el Departament de Salut, destaca l'Hospital de la Vall d'Hebron, que lidera el nombre de trasplantaments amb 271, seguit del Clínic i de l'Hospital de Bellvitge. A Terrassa, l'Hospital Universitari Mutu a Terrassa va registrar l'any passat 8 donants de cadàver vàlids i 12 donants de teixit, xifres també superiors a les de l'any anterior. El conseller Toni Comín ha destacat la posició capdavantera de Catalunya, que en proporció a la població fa més trasplantaments que la mitjana europea i fins i tot l'estatunidenca. Catalunya està a l'any 2016 als 135 transplantaments per milió d'habitants. Per tant, Catalunya líder mundial de transplantaments. A Catalunya hi ha 1.300 persones a l'espera d'un transplantament. La gran majoria, 1.057, esperen un ronyó, 157 un fetge, 44 un pulmó, 33 un cor i 9 un pàncreas. Ja ha començat el debat per elaborar el nou pla de prevenció i gestió de residus de la comarca. Una sessantena de tècnics i electes participen des d'aquest dijous en un seminari formatiu per planificar actuacions, recollir idees d'èxit i assolir els objectius previstos l'any 2020. És reciclar més i millor i alhora abaratir costos. Arrenca el debat sobre com millorar la gestió de residus a la comarca per reciclar més i millor i abaratir costos. El Consorci per a la Gestió de Residus del Vallès Occidental ha posat en marxa aquest dijous un seminari formatiu per planificar les actuacions de futur, recollir idees d'èxit i assolir els objectius de reciclatge previstos pel 2020. La jornada s'ha fet al Centre de Tractament de Residus a Bequerisses. Una xeixantena de persones, tècnics municipals, càrrecs electes i representants de diferents entitats participen en aquestes quatre sessions formatives que tractaran diferents temes. L'objectiu final és elaborar un nou pla de prevenció i gestió de residus i recursos del Vallès Occidental, PREVOC. Aquest document recollirà les accions que s'implementaran properament i que hauríem de sortir d'aquestes quatre jornades. Que d'aquestes jornades precisament podran sortir noves inèrcies, hem de baratir costos, però hem de reduir, hem de poder reciclar molt més. Que no hi ha solucions úniques, que no hi ha solucions millors, sinó que en cada ciutat o en cada municipi s'haurà fer el treball per trobar quin és el model de gestió, el model de tractament, el model de sensibilització que se diu més. L'índex de recollida selectiva està estancat a la comarca al voltant del 34% per sota de la mitjana catalana i molt lluny dels objectius europeus pel 2020 que situen el reciclatge en el 60%. Per contra, la generació de brossa va a l'alça un 2,06 més al 2015 respecte al 2014. No augmentar la taxa està a les nostres mans. O si sigui, reciclar més comportaria pagar menys taxa. Una manera fàcil, entre cometes, seria augmentar el, la recollida selectiva d'orgànica, que és la que pesa més, que és la que normalment se'n va a l'abocador. A la primera sessió del seminari, la d'aquest dijous, s'han abordat diferents experiències sobre prevenció. La propera setmana es tractaran els diferents models de recollida de residus. A la tercera jornada es parlarà de fiscalitat i incentius econòmics i, finalment, el 2 de febrer es parlarà de comunicació i sensibilització ciutadana des de les grans campanyes fins a les petites accions. Canviem de tema. Els grups municipals representats a l'Ajuntament de Terrassa han mostrat la seva preocupació pel funcionament d'ecoequip per a la millora de la neteja. Enrere queden vuit anys de crisi que ha provocat la pèrdua de personal i la falta d'inversió a l'empresa municipal de neteja. A l'empresa municipal de neteja Ecoequip li costa remuntar i posar-se al dia, després de vuit anys de crisi que ha provocat la rebaixa de la plantilla i la falta d'inversió a l'empresa municipal. Aquest és un dels aspectes que ha tractat la Comissió Informativa de Societats Municipals reunida aquest dimecres amb els portaveus municipals i representants de l'empresa i el servei. Arran de les preguntes dels grups sobre els objectius de l'empresa, l'efectivitat de les inversions, els canvis de model de recollida, els recursos humans o l'aplicació del pacte per la neteja, el gerent ha admès que costa molt remuntar una organització com Ecoquip després d'anys de retallades i de la no contractació de nou personal. En aquest sentit, per dues vegades ha quedat desert el concurs per accedir a una plaça de cap de recursos humans. Tot plegat i el fet que encara no s'ha recuperat la inversió d'abans de la crisi, als 300 treballadors els és molt difícil complir amb el servei amb els recursos actuals. També es va criticar la falta d'un contracte programa amb l'Ajuntament que estableixi criteris i objectius i acoti les responsabilitats de cadascú en l'oferta del servei. Aquest any Ecoequip tindrà un pressupost d'uns 20 milions d'euros que, entre d'altres objectius, li servirà per impulsar la tercera ruta de recollida lateral. En l'últim any s'ha incrementat la dotació pressupostària en 2,7 milions d'euros. 37 persones més s'han incorporat a la plantilla i s'han renovat 21 vehicles de la flota i comprat 240 nous contenidors. Durant l'any passat a Terrassa es van formar 16 joves en les especialitats de jardineria i rehabilitació d'instal·lacions esportives. Ho van fer al viver municipal Mocenoms, al nord de la ciutat. L'equipament ha recobrat una nova funció. El viver municipal de Mossèn Homs comença una nova etapa. Foment de Terrassa ha donat una nova funció a aquest espai al nord de la ciutat perquè aculli unes instal·lacions per la formació i contractació de joves en els àmbits de jardineria i forestal. Per conèixer els canvis, aquest dimecres al matí, el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Miquel Sàmper, ha visitat les instal·lacions. La inversió feta ha permès guanyar un hivernacle amb sistema de climatització, un umbracle i un aula-taller. A més, s'ha aconseguit l'acreditació del Servei d'Ocupació de Catalunya com a centre per impartir aquesta formació amb certificació oficial a nivell acadèmic i laboral. El projecte Casa d'Oficis ha fet possible aquesta rehabilitació. S'enmarca dins del programa de treball als barris amb majors necessitats de reequilibri territorial i social subvencionat pel SOC. S'ha desenvolupat el 2016 amb les especialitats de jardineria i rehabilitació d'instal·lacions esportives han format 8 joves d'entre 16 i 24 anys en cadascuna de les especialitats durant 6 mesos. Els de jardineria ho han fet a les instal·lacions del viver, mentre que els de manteniment han treballat a diverses localitzacions a la Maurina i al districte segon. Un tema de, de sinergies circulars, de fer aprendre als nanos oficis, que és indispensable, de que tinguin la possibilitat de trobar lloc de, de treball, d'ajudar els barris, per tant, jo diria que és una cosa molt positiva i d'aprofitar un espai, com tu deies, públic, doncs que, que el tenia una mica abandonat. Eh? Després de conèixer l'experiència dels nois, Samper els ha entregat els diplomes que acrediten la seva formació en l'acte de cluenda de la Casa d'Oficis 2016. El pressupost per a aquesta acció ha estat de 202.500 euros. Marxem ara cap a l'ESCODI, l'Escola de Comerç i Distribució, perquè aquest dimecres s'ha reunit el seu patronat, format per l'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat i la Cambra de Comerç. Aquesta és una de les dues reunions anuals que es programen per fer el seguiment de la Fundació. Aquest passat any, l'ESCODI, l'Escola de Comerç i Distribució, va homologar el seu grau de gestió d'empreses, posant-lo sota el paraigües de la Universitat de Barcelona. A més, la Roca Village ha col·laborat recentment amb l'escola incorporant un nou curs de de la secció d'empresa titulat Retail, Luxury, Experience i Hospitalitat. Després, des de l'any 2000, ja han passat més de 25.000 alumnes per l'Escodi formant comerciants i professionals del comerç. I us parlem ara d'un nou rècord. Més de 8.000 persones han visitat el Saló Juguem al recinte firal durant el passat Nadal. El certamen ha tingut com a mitjana un miler de visitants diaris. Els organitzadors preveuen ampliar horaris per la propera edició perquè més gent hi pugui anar. Més de 8.000 persones han passat aquest any pel recinte firal per gaudir del saló Juguem Més. El certamen és una de les cites més esperades del Nadal per als infants i ha acollit propostes participatives, educatives i integradores. Des del 29 de desembre fins al 4 de gener, més de 8.100 persones han visitat el Saló, aconseguint una mitjana d'un miler de visitants diaris. A més, ha superat amb escreix la xifra d'assistents de l'edició anterior, que va ser de 6.600 persones. El Saló oferia tallers, jocs, espectacles i activitats que treballaven els valors socials i solidaris. Com a novetat, en aquesta edició, el Saló va obrir en horari de matí el 3 de gener, tot i que en principi l'obertura matinal estava pensada per facilitar l'assistència dels centres d'esplai, el públic general també va aprofitar per visitar el saló al llarg del matí. Una altra novetat d'aquest any han estat les activitats programades al carrer. El joc ha estat l'element principal i s'han treballat aspectes que potencien valors positius en els infants i les seves famílies. Aquestes activitats han contribuït a ampliar l'oferta i acostar el saló a la població. Per acomiadar l'edició es va celebrar una gran festa el 5 de gener, coincidint amb l'arribada dels Reis d'Orient. L'acte va comptar amb una gran assistència i els més joves van poder gaudir de diverses activitats a l'aire lliure. Després d'aquest èxit d'assistència, els organitzadors preveuen ampliar els horaris del certamen el proper any per facilitar que tothom tingui la possibilitat de poder assistir al saló. Dani Pujol ha causat baixa en el Terrassa Futbol Club. El Club Agarenc ha comunicat aquest dijous que, de mutu acord, el jugador ha recidit el contracte que el vinculava amb l'entitat. El lateral Lleidatà va arribar aquesta temporada procedent del Castellón de la tercera divisió. Autor del gol de l'empat al camp del Sabadell B, Antoni Toni Rodríguez, es va fiançar a lateral dret, però amb l'arribada d'Agustín Vaques, Dani Pujol ha anat perdent pes dins l'equip. De fet, en els 10 partits, amb Vaques, com a tècnic, el Lleidatà només ha estat un cop titular i no ha jugat en les últimes tres jornades, caient de la convocatòria en dues ocasions. Xapi Arnau i Cristian Garcia han passat per davant d'ell en aquesta posició al camp. Amb la baixa de Dani Pujol, que podria no ser l'última, el Terrassa Futbol Club compta amb una fitxa lliure per poder incorporar algun jugador en aquest mercat d'hivern. La principal prioritat ara mateix passa per la contractació d'un davanter centre. Compte enrere per a la 18a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Demà es presenta públicament les novetats tant de la prova de 21 km com de la 12a edició de la cursa Sant i Centelles de 5 km. Totes dues competicions es disputaran el diumenge 22 de gener. El Centre Cultural serà l'escenari de la presentació on un cop més es lliuraran els premis Noel Otero. Entre les novetats, aquest any la mitja s'assuma als actes commemoratius del 25è aniversari de Terrassa com a subseu d'hoquei als Jocs Olímpics de Barcelona 92. Hi ha ja previst la participació de diferents olímpics de la ciutat en alguna de les dues proves. De moment, les inscripcions van a bon ritme i ja són més de 2.000 corredors inscrits. Dels caps de cartell a la mitja marató destaquen la presència del vigent campió de la cursa, Carles Castellejo, que va batre el rècord de la prova i de la grenc Jaume Leiva. Fins al dimecres 18 hi ha temps per apuntar-s'hi. Acaba de néixer l'escola de ciclisme Vallès amb l'objectiu de promoure valors més enllà de la competició. Fa dos mesos que es va constituir l'entitat. De moment, l'integren vuit nens i d'entre 6 i 11 anys perquè la filosofia és créixer a poc a poc. Els seus... L'oferta omplir... ciclista Terrassa s'amplia aquesta temporada amb l'Escola de Ciclisme Vallès. La iniciativa sorgeix d'un grup de pares que han decidit treure els seus fills d'altres clubs de la ciutat amb l'objectiu de promoure aquest esport entre la canalla des d'una vessant que va més enllà de la competitiva. Fa dos mesos que es va constituir l'entitat. De moment integren 8 nens d'entre 6 i 11 anys perquè la filosofia es creix a poc a poc a mesura que compti amb una estructura tècnica molt més completa. Els seus responsables diuen que volen omplir un buit que hi havia en aquesta franja d'edat. Nosaltres el que, que sabem, el que hem viscut fins ara en altres clubs, és únicament competició per nosaltres un nen amb 5 anys, amb 6, amb 7, per mi la competició no és el més important. És el companyisme, és el, el, el repte personal, és el conviure amb els companys i quan ja arriben a una a edat de 12, 13 o 14 anys, si han fomentat tant alvaros durant aquests anys, possiblement no estaran fent altres coses que com a pare jo penso que és important que facin els nens. Un dels objectius de l'Escola de Ciclisme Vallès és el treball amb el col·lectiu de discapacitats. El club ja està en contacte amb aquestes entitats per tal d'integrar socialment aquests joves a través d'aquest esport. Tot i això, els responsables no defugen de la competició. Aquí tenim campions de Catalunya d'aquest any. Tenim de ruta, tenim de carretera, tenim campions de Catalunya i subcampions en diverses categories. Tenim campions de Catalunya de pista. A això no volem renunciar. És una vertient que fins ara estaven arribant, els els nens tenen un nivell bo i això també és un repte, volem que sigui un repte pels altres, perquè comencen, vegin on poden arribar a nivell competitiu i també volem que això sigui una mica un objectiu i un repte pels que comencen. L'inici de la temporada de l'Escola de Ciclisme Vallès arrenca amb la BTT per passar en uns mesos a competir en d'altres disciplines com les curses de carretera i de pista. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, s'ha reunit aquest dimecres amb la coordinadora del Festival de Jazz Terrassa, Susana Carmona, i amb una delegació de la Junta Directiva d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, que li han presentat la 36a edició del Festival Jazz Terrassa. El certamen se celebrarà aquest any del 15 de març al 2 d'abril i mantindrà la Jazz Cava com a centre neuràlgic amb concerts de club, a més, el Centre Cultural acollirà una de les actuacions estel·lars i el jazz tornarà a omplir les places Vella i Catalunya en matinals de cap de setmana. L'oferta popular tindrà el seu punt àlgid amb la celebració del Pícnic Jazz de Vallparadís, que serà el dia 26 de març. Precisament, el Centre Cultural Terrassa acull fins al 29 de gener les aventures en 3D d'un muntanyenc explorador. El fotògraf barceloní Emili Juncadella va fotografiar les seves ascensions als Pirineus i pics d'Europa amb una càmera esterotopeica. Aquest sistema permet veure les imatges amb un efecte en tres dimensions. El Centre Cultural exposa una mostra de les fotografies d'Emili Juncadella, un aventurer, fotògraf i aficionat al muntanyisme del segle XX. L'exposició rep el nom d'Aventures en 3D d'un muntanyic explorador. El barceloní va immortalitzar les seves ascensions als Pirineus i als Pics d'Europa amb una càmera estenopeica. Això permetia veure les imatges amb un efecte tridimensional i va ser un sistema que va tenir força èxit durant el primer tres del segle XX. En una primera impressió, les imatges s'aprecien en color vermell i cian. Per poder gaudir de l'experiència adequadament, s'han de col·locar unes ulleres 3D que estan disponibles a la mateixa sala. Així, les fotografies guanyen una tercera dimensió gràcies a la tècnica utilitzada per Juncadella. Aquest tipus de fotografia està basada en la visió humana i va suposar un gran avanç en l'àmbit de la imatge. A més de les il·lustracions, també hi ha un quadern amb els relats d'una vintena d'ascensions fetes entre el 1908 i el 1913. De la mateixa manera, es poden conèixer aparells fotogràfics com un verascope, que permet obtenir imatges en profunditat. L'exposició estarà a la sala 2 del Centre Cultural fins al 29 de gener i l'entrada és gratuïta. Doncs bé, amb aquesta exposició al Centre Cultural en 3D, en 3 dimensions, tanquem l'informatiu al dia. Agrair-los l'atenció dispensada en els darrers minuts. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona tarda.